Hola, què tal? Com va tot? Continuem amb la segona sessió d'aquest nou tema. La sessió anterior vam estar parlant del liberalisme i de les seves característiques i el que farem ara serà parlar de l'utilitarisme i de Jeremy Bentham. Què és l'utilitarisme? L'utilitarisme és una doctrina ètica, moral, que forma part del que nosaltres anomenaríem una ètica teleològica. Per això diem que és l'expressió més clara d'ètica teleològica de l'època moderna. L'ètica teleològica és aquella que jutja el comportament, valora el comportament, considerant el fi que es proposa. És a dir, l'important és la finalitat que persegueix la nostra acció, és a dir, nosaltres volem aconseguir alguna cosa, no? I per tant, doncs, diríem que com Kant deia, doncs es tracta d'una moral heterònoma, no? La llei moral ve de fora i no pas del mateix subjecte moral, com deia Kant, doncs obra de tal manera que la màxima que regeix la teva conducta hagi de poder convertir-se en llei universal a través del deure. És a dir, la moral, l'ètica utilitarista és molt diferent a la de Kant i de fet estaria dintre de l'àmbit del que nosaltres anomenem una ètica hedonista, és a dir, una ètica que es basa en el plaer de la mateixa manera que havia esmentat Epicur a la seva època. Ètica teleològica, com per exemple també la d'Aristòtil, que considera que l'objectiu de les nostres accions és la felicitat, és a dir, el bé suprem. Molt bé, l'utilitarisme és una escola ètica que neix a finals del segle XVIII i que té dos autors importants, que són Jeremy Bentham i John Stuart Mill. També podríem esmentar el pare de John Stuart Mill, James Mill. És un corrent que apareix a finals del segle XVIII i que es desenvolupa durant el segle XIX. És una ètica conseqüencialista, per tant, els nostres actes no tenen com a objectiu últim millorar el nostre caràcter propi, sinó millorar la convivència. Per tant, hem de pensar també en les conseqüències dels nostres actes, allò que nosaltres fem, doncs, ha de tenir en compte doncs, quins seran els resultats, quines seran les conseqüències. La normativa ètica té sentit i es mesura per les seves conseqüències, i la primera és la millora de la vida social, és a dir, farem allò que repercuteixi en la millora de la vida social. Com hi ha llibertat, l'important també és la nostra responsabilitat i les conseqüències dels nostres actes. Per als utilitaristes, els mitjans són bons perquè són útils per augmentar la nostra felicitat. Per tant, el principi fonamental de l'utilitarisme és aconseguir la més gran felicitat possible per al més gran nombre d'individus, la màxima felicitat per al major nombre de persones. Aquest és el principi fonamental de l'utilitarisme, és a dir, farem allò que repercuteixi en un major benestar, en una major felicitat per al major nombre. Els mòbils del comportament humà, és a dir, allò que ens mou a actuar, són bàsicament doncs, la recerca del plaer i evitar el dolor. Per tant, cerquem el plaer i evitem el dolor. Aquesta és una idea clarament hedonista, tal com apareixia a Epicur, no? Això podria suposar, tal com ho expliquem, si la gent només es mou pel plaer, per aconseguir el plaer i per evitar el dolor, podríem dir que això és un egoisme ètic, no? Per tant, que implicaria una naturalesa essencialment egoista de l'ésser humà perquè persegueix el seu propi interès, que en aquest cas seria el seu propi plaer. L'utilitarisme, per la seva banda, ho explica d'una manera diferent, no es tracta d'un egoisme ètic. Defensa que l'interès individual coincideix amb el social. Per tant, la norma ètica consisteix en assolir el càlcul felicitari més convenient per al més gran nombre de persones. És a dir, sumar plaers, restar dolors, tal com el planteja Bentham. Aquesta seria la visió de Bentham, no pas la de Mill, que serà una mica diferent. És a dir, es tracta d'aconseguir la màxima felicitat per al major nombre de persones possible. L'optimisme de l'afirmació que l'interès particular ha de coincidir amb el general procedeix també de l'optimisme il·lustrat, de la il·lustració. La il·lustració es basava en que la racionalitat, la raó, podia regir tots els aspectes de la vida humana i, concretament, quan parlem sobretot de l'acció, de la praxi, és a dir, parlem de la moral o parlem de l'acció política. Podríem dir que hi ha dos tipus d'utilitarismes. És a dir, des del moment que apareix John Stuart Mill es parla de dos tipus d'utilitarismes. En primer lloc, l'utilitarisme de l'acte, que es podria definir de la manera següent. És el càlcul de profit que consisteix a valorar quin és el comportament que maximitza el nostre plaer o la nostra felicitat. És a dir, no segueix normes, sinó que es basa en els actes. No? És a dir, quins són aquells actes en els quals es veu clar que hi ha doncs, una maximització del plaer, quins són aquells actes que repercuteixen en la màxima felicitat per al més gran nombre de persones. Aquesta seria la visió, l'utilitarisme de l'acte, de Jeremy Bentham. Per tant, no parla d'una norma a priori, sinó que parla bàsicament dels actes que ens porten a aquesta màxima felicitat.
I en segon lloc, l'utilitarisme de les regles apunta a la universalitat, de tal manera que el bé o el mal no es jutgen des de la perspectiva d'una acció concreta, per tant no se centra en les accions concretes, sinó de les conseqüències d'una regla. I una regla que ha de ser vàlida universalment. I aquesta regla vàlida universalment és la felicitat comunitària. És a dir, hi ha una regla que tots hem de seguir, que és aquesta de vetllar per la màxima felicitat per al més gran nombre de persones possibles. I clarament aquest utilitarisme de la regla serà propi de John Stuart Mill. Doncs bé, veiem el primer aspecte, és a dir, l'autor que defensa aquest primer utilitarisme, que és Jeremy Bentham, que és el fundador d'aquest moviment i sense el qual, òbviament, John Stuart Mill no hagués aparegut. Qui és Bentham? Bentham és un filòsof, polític, jurista, per tant, home de lleis, i economista anglès, economista important, que neix a Londres l'any 1748. Diríem que és, com ja hem dit, el mestre de l'utilitarisme, el representant principal de l'utilitarisme. Es llicencia a Dret a la Universitat d'Oxford l'any 1772, procedia d'una família conservadora, d'una família Tory, però va anar evolucionant des de la crítica de la concepció liberal fins a l'acceptació del radicalisme democràtic. És a dir, doncs, que defensa una democràcia, diríem, molt avançada per a la seva època. Va participar en l'elaboració de les lleis, per tant va legislar, va participar en legislar i en crear noves lleis, i va influir també en la reforma de les lleis penals i processals de diferents països. Des del punt de vista econòmic, és similar a l'economia clàssica d'Adam Smith, que havíem explicat, encara que també va fer algunes aportacions originals. Va idear una presó anomenada Panòptic, que és doncs, aquella presó en la qual doncs, tothom doncs, pot ser observat sense que sigui conscient del fet que està sent observat. Per tant, és un edifici circular amb una torre central de vigilància. De fet, aquesta presó, el Panòptic, tal com la va projectar Bentham, després altres autors com Michel Foucault en parlaran doncs, en les seves obres. Bentham mor a Londres l'any 1832 i pel que fa a les seves obres més importants destacaríem la introducció als principis de la moral i de la legislació, el fragment sobre el govern i el Panòptic. És a dir, té altres obres, però diríem que les més destacades serien aquestes. Bentham, la filosofia de Bentham parteix de l'hedonisme, parteix de la identificació entre el bé moral i el plaer, de la mateixa manera que havien defensat Epicur o Lucreci. I la seva moral apunta a una moderació en la vida, però, evidentment, per tant, no és un hedonisme individualista, diríem que Epicur és un hedonisme individualista, parteix del màxim plaer per a mi, encara que en el cas d'Epicur ell parla també de l'absència de dolor, no? Ell parla de l'ataràxia, etc etc. La moral utilitarista, la de Bentham, contràriament a l'epicureisme, es podria qualificar com un hedonisme social. Per tant, no és un hedonisme individualista, aquest seria Epicur, sinó un hedonisme social, és a dir, que vetlla pel plaer del màxim nombre de persones. I els principis bàsics de l'utilitarisme estan enunciats en un text que apareix en la seva obra Introducció als principis de la moral i la legislació. I quin és aquest text? És un text clàssic, cèlebre, molt conegut, que diu el següent. La naturalesa ha situat la humanitat sota el domini de dos amos sobirans, el dolor i el plaer. Només a ells els correspon indicar allò que hauríem de fer, així com a determinar el que farem. Al seu tron estan lligats, d'una banda, la norma del just i de l'injust, i de l'altra, la cadena de causes i efectes. Ens governa en tot el que fem, en tot el que diem, en tot el que pensem. Llavors vol dir, l'ésser humà es mou pel dolor i el plaer. Diríem que intenta aconseguir el plaer i intenta evitar el dolor. Aquesta és una idea clau, és una idea, diríem, empírica també, no? Perquè partim de l'experiència. Els éssers humans tendeixen a passar-s'ho bé, no? I intenten evitar passar-ho malament. Això és evident. No? Bentham pretén arribar al que ell anomena una aritmètica del plaer. Ell diu que el plaer es pot mesurar, perquè tots els plaers són iguals en qualitat. Aquesta idea és una idea amb la qual ens haurem de quedar. Què vol dir que tots els plaers són iguals en qualitat? Doncs que és el mateix, qualitativament. Mirar un partit de futbol amb una bossa de patates fregides que llegir les obres completes de Franz Kafka. Diríem que si les dues coses ens agraden són plaers i ja està. Vull dir, no hi ha un plaer superior i un plaer inferior, sinó que tots dos plaers serien iguals. I llavors Bentham planteja el que ell anomena una ciència moral newtoniana.
És a dir, fer una moral que pugui ser objectiva de la mateixa manera que la física de Newton. La física de Newton doncs, és una física objectiva i Bentham vol elaborar també una ètica objectiva. Aquesta ètica hauria de ser la base de la legislació, d'una legislació que intenti fer coincidir els interessos individuals i els col·lectius. És a dir, base d'un sistema de lleis en els quals el meu interès pugui lligar amb l'interès de la comunitat. Perquè el gran problema de les lleis és que han d'aplicar-se a molts interessos diversos. La llei ha d'intentar acontentar tothom. La llei ha de ser justa per a tothom, no només per a un determinat grup social. Molt bé. Llavors, per assolir aquesta ciència moral, diu ell, cal establir una taula científica completa dels motius de les accions humanes. És a dir, veure realment quins són els motius, allò que ens mou a actuar. I dependrà d'una mesura, fixeu-vos, haurà de mesurar la intensitat, la durada, la certesa i la proximitat dels plaers. És a dir, els plaers han de tenir una certa intensitat, una certa durada, han de ser plaers autèntics, han de ser plaers pròxims i alhora també han de produir altres plaers, que seria la fecunditat, i alhora no han de tenir conseqüències doloroses, que això seria la puresa. S'assembla molt a Epicur, recordeu? Epicur deia, hem de donar sortida al plaer sempre i quan en el futur això ens eviti un dolor posterior més gran. Per tant, ha de ser possible calcular la quantitat total de plaer. I si podem calcular aquesta quantitat total de plaer, això atorgarà la màxima felicitat per al major nombre de persones. L'important és sumar plaers i restar dolors. Per tant, és una qüestió quantitativa. Important, perquè això en 1000 canviarà. En 1000 ja serà una qüestió qualitativa. I això ja ho veurem. Molt bé. Una sèrie de conceptes que s'havien utilitzat en aquesta època, sabeu que Bentham viu entre la segona meitat del 18 i la primera del 19, per tant coneix la filosofia kantiana, coneix el que seria el pensament de l'època. Hi ha conceptes com, per exemple, el deure, la consciència moral, alguns valors dels quals es parla, la generositat, la noblesa de caràcter, etc. Per Bentham, tots aquests conceptes, el deure, la consciència moral, etc., són no entitats, és a dir, no són positivament reals. Què és el deure? El deure és una qüestió abstracta, és una abstracció. Per tant, no té res a veure amb res que sigui concret. Per això, quan es parla de la Declaració dels Drets de l'Home i el Ciutadà de 1789, hi va haver una segona del 1793, aquesta declaració de drets diríem que conté conceptes metafísics per Bentham. Ell diu és el non plus ultra de la metafísica, és a dir, són conceptes que no són concrets i cal concretar. Precisament aquests autors se centren molt en Hume, se centren molt en el pensament empirista. Bentham, i amb això acabarem, va dirigir els seus esforços a millorar les lleis, a millorar la legislació, de tal manera que les lleis penals, és a dir, les lleis que castiguen determinats delictes, poguessin fer coincidir l'interès individual amb l'interès social, és a dir, amb l'interès de la comunitat. Com la moral de l'acció, segons ell, ve donada per les conseqüències, la llei penal no ha de tenir com a objectiu castigar. L'objectiu de la llei penal ha de ser prevenir el delicte, evitar el delicte, fer possible que aquest delicte no es produeixi. Per tant, fer possible que no hi hagi les conseqüències a les quals dona peu al delicte. Per això Bentham va lluitar contra la pena de mort. És una època, al segle XVIII, on hi ha autors Beccaria, per exemple, que també anaven contra la pena de mort, i va elaborar el projecte del panòptic per afavorir la reinserció dels presos. És a dir, l'objectiu de la presó no és castigar el pres de tal forma que no pugui sortir mai més de la presó, sinó que l'objectiu és reinserir-lo en la societat. I aquesta és una idea amb la qual coincidirà Mill, és a dir, aquesta idea d'utilitzar la filosofia també per fer lleis més justes, per fer lleis que puguin fer harmonitzar l'interès individual amb l'interès col·lectiu.